Aquesta immobiliària, per cada oferta de pis o casa en venda, hi ha 3 interessats a comprar un habitatge. El dèficit estructural d'habitatge, que és un problema que s'agreuja en les grans capitals i en Catalunya és un problema que afecta bàsic i principalment a les capitals, a les 4 capitals catalanes. La baixada de l'Euríbor, que ha abaratit les hipoteques, amb bancs més disposats a concedir préstecs, ha impulsat la compra-venda d'habitatge. A Catalunya, al juny, les operacions s'han disparat prop d'un 30% respecte a fa un any. Al conjunt d'Espanya, al voltant d'un 18%. A diferència del que passava amb la bombolla immobiliària, qui es tira ara del mercat és la vivenda usada. Per cada habitatge nou comprat, se'n compren 4 de segona mà. El que impulsa també el mercat és la inversió immobiliària d'estrangers. Moltes de les operacions es fan sense signar un préstec hipotecari. Són compradors que ara mateix representen entre un 15 i un 20% del total vendes en el sector immobiliari. Habitatge pagat al comptat, a la costa, si compren els estrangers, és habitual que es paguin al comptat. És a dir, fan les transferències des del seu país o en el seu país han obtingut la financiació. En el cas dels joves, l'ajuda dels pares s'ha convertit en peça clau per comprar-se un pis. L'ajuda dels pares, que són els que o bé fan un préstec o bé fan una donació, o bé l'ajuda a més, perquè ells el que fan és pagar l'entrada. Aleshores, amb aquesta entrada, que és l'ajuda dels pares, s'hipotequen amb un préstec, amb un banc. El creixement en el nivell de compres del segment de joves. I bàsicament això s'està produint per dos factors. Un, per l'ajuda de los pares o de los avis, inclús, per la compra d'un habitatge, i també per la incipient, encara incipient, ajuda de les administracions públiques. El creixement de la compra-venda ve acompanyat d'una pujada de preus. A Catalunya, comprar-se un habitatge és un 12% més car que l'any passat. Cristina Herranz, TV3, Barcelona.